Puntuació i dificultat 4 amb 9, 4 amb 8, 4 amb 9. Puntuació estil 5 amb 0, 4 amb 6, 4 amb 9. A pista, Laia Martínez. Preparada, Martina Pérez. Puntuació i dificultat 5 amb 3, 5 amb 3, 5 amb 5. Puntuació estil 5 amb 5, 5 amb 6, 5 amb 7. A pista, Martina Pérez.